Hola, famílies. Sabem que no estem passant bons moments, però hem de celebrar les nostres festes i Pasco és Pasco i ho hem de celebrar. Una de les nostres idees és explicar-vos com fer castell al curió. Tot anirà bé, queda't a casa. Els ingredients per preparar el castell al curió són 400 grams de saïm, 400 grams de sucre, un tassonet d'oli, 10 ous, la llevadura segons el fred que faci i la farina de força que se begui. Aquí tenim els ingredients per fer la pasta del crespell. Per altra banda, hem de preparar 5 ous més o manco de tots, més el que hi posarem després damunt, que hem juntat el sucre, canyella i ratlladura de llimona. I ho deixam preparat. Molt bé, començam. Primer posam el saïm, el sucre, tassó d'oli, els ous, i la farina. Molt bé, i ho posem en marxa. Molt bé, i ara afegim la llevadura. Quan ja tenim la pasta feta, feim. Bé, en el nostre cas ens surten 8 crespells. Amb els ingredients que vos han dit, ens surten 8 crespells alcodions. I el que hauríem de fer d'aquesta pasta que ens ha sortit, fer 8 bolles més grosses i 8 més petites. Després veureu per què necessitem cada una de les bolles. Tenim aquí ja una bolla grossa, una petita i començam a fer el castell. Fem una forma que sigui més o manco ovalada i vos podríem contar que a nosaltres el del crespell ens va venir per na Fina Llana, ens va donar la recepta de sa mare i d'ençà d'això que fa 7 o 8 anys, ara no me'n recordo molt bé, nosaltres cada any nos fem i la veritat és que tenim molt d'èxit. Molt bé, ara tenim aquesta i prenem també aquest l'altre. Molt bé. Ara el que fem primer és untar un poquet d'ou tota la part de baix i després damunt li posem això. Aquí recordeu que em dic que hi havia la llimona, sucre i la canyella. Això ja va a gust, cadascú que hi posi el que li agradi més. Agafam l'altre bocina més petit, el posem damunt i el mateix. Sal, el molt bo de fer. Un poc més de sucre i canyella. I ha d'haver aquí la típica forma que té el nostre castell alcodienc.
així. Així. I així. Ara el deixem tovar un parell d'hores, més o manco 7 segons. Si teniu tovador, heu d'anar controlant. El tovar un parell d'hores i quan vegeu que s'hagi inflat, el posarem dins el forn. Tot anirà bé. Queda't a casa. Molt bé, ara l'enfornem, es forn entre 160 i 180, un 20 minutets. Han passat els 20 minutets i ara traiem el crespell, que més o menys nosaltres trobem quan estigui cuit. I aquí teniu el nostre crespell.